Repartiment de punts ahir a Balaguer. L'equip de Jordi Cortés no va poder sumar els 3 punts davant del Castelldefels, un rival directe per la permanència, tot i ser-ne mereixedor. Un gol a 3 minuts pel final va deixar els vermells sense capacitat de reacció, però tot i això es va poder allargar la ratxa a 3 jornades sense conèixer la derrota. El Balaguer no va poder passar de l'empat davant un Castelldefels que no va fer mèrits per endur-se un punt del municipal. Els homes de Jordi Cortés, que buscaven sumar la tercera victòria consecutiva, no van fer un bon inici de partit. Cap dels dos equips es feia amb el domini de l'esfèric i aquest fet ho aprofitava millor un Castelldefels molt perillós amb el joc aeri. No obstant, quan més estava patint el Balaguer, una centrada de Fornier la va aprofitar Roy, controlant la pilota amb el pit i enviant-la al fons de la xarxa. El gol va esperonar els locals i el mateix Roy hagués pogut fer el segon al minut 33. L'ocasió més clara arribaria pels locals al temps afegit de la primera meitat, quan primer Gràcia i després Armengol en dues ocasions no van poder superar el porter visitant. Una mica és el que comentàvem, que quan jugues a un resultat tan curt, a vegades passa el de diumenge passat, que guanyes el camp del líder i els dos remats que te fan van a mil·límetres del pal, i a vegades passa el d'avui, que a l'última te la fan. De tots modos, jo penso que hem creat ocasions, i d'haver pogut sentenciar abans no ho hem fet, i això és el que ens ha acabat passant factura. La llàstima és que, clar, era un rival directe i aquests 3 punts ens eren molt importants. A la represa, els de la Noguera van intentar fer el segon, però sense encert, com en aquesta acció de Benet. Per la seva banda, el Castelldefels continuava amb la seva aposta pel joc aeri. Els minuts passaven i tot feia indicar que el Balaguer sumaria els 3 punts. Finalment, però, al minut 87, Sasha va empatar el partit amb una rematada de cap a la sortida d'un córner. Ens hem quedat una mica aixafats perquè sabíem que ells només ens podien, gairebé només ens podien crear ocasió amb accions a pilota parada o amb alguna pilota en llarg, amb alguna segona jugada, amb els 2 puntes que són molt alts. I ja la primera part ens han rematat 3 córners seguits que podien haver quedat en gol i una sortida desviada, una mà del Jaume que l'ha tret. Ja ens han demostrat lo perillosos que són a la primera part. A la mitja part ho hem parlat, però bueno, hem tornat a donar 3 o 4 córners i a l'últim pues, ens ha vingut el pal, no? L'1-1. Amb aquest empat, el Balaguer es manté 11 amb 34 punts. La pròxima jornada visitaran el camp del Cornellà.